Ja, mon pare, quan va publicar les memòries, ja va posar que el llinatge d'en Pec Gonella podia anar des de Sa fins a Sa Zeta. I això volia dir que considerava que era possible, Sa Zeta seria el senyor Sa Fortesa, no? Francesc Moll ha confirmat avui el que només era una sospita. Amb el secret desvetllat, el fill del fundador de l'editorial Moll recorda que ell mateix va participar d'aquell debat obert per Pec Gonella des del Diari de Mallorca l'any 1972 i que Francesc de Borja Moll mai va voler destapar qui era en Pec Gonella, tot i les seves sospites. Considerava que valia més deixar-ho en suspens. Sobre el llibret polèmica d'en Gonella, Moll creu que no hi va haver mala fe en la seva edició. No sé jurídicament si té raó, perquè ell és missa i jo no ho som. Però, en canvi, m'ha pres lògic que una cosa que és de domini públic, com és el que ha sortit un diari, se pugui reproduir. Al seu moment se'n veneren milers d'exemplars i ara Francesc Moll no descarta la seva reedició davant la demanda suscitada. I és un tema que val la pena de parlar-ne i de superar-lo d'una vegada. Potser, diu, ara que sabem qui és en Pec Gonella, és un bon moment per tornar a debatre i fer una trobada amb el fundador del gonellisme, a qui considera el seu amic.